L'Ajuntament de Calella fa temps que treballa perquè la comunicació entre ciutadans i la policia local sigui el més fàcil i ràpida possibles. Volem que en situacions d'emergència, a casa o al carrer, alertar els agents sigui tan senzill com prémer una icona del mòbil. És per això que hem incorporat l'aplicació BeSafe, que permet escollir entre 5 incidències diferents, enviar la geolocalització a la comissaria i entre elles n'hi ha una que és alerta de gènere. L'objectiu de l'APP és que us sentiu segurs a Calella i que la policia pugui actuar de manera molt més àgil. A partir d'ara comencem una prova pilot que durarà 3 mesos. Ja us podeu descarregar l'aplicació gratuïta BeSafe. Val la pena. Gràcies per la vostra col·laboració. Quan un usuari activa un avís a través de l'aplicació BeSafe, salta una alerta geolocalitzada i sonora a la sala de coordinació operativa d'aquí de la policia local. Llavors l'operador de sala comprova el lloc on s'està cometent el fet en concret i avisa directament a la patrulla que està més propera a la zona perquè pugui donar resposta a aquesta alerta. Alerta intrusos. Carrer Sant Jaume, 131. Rebut, ens adrecem. Simultàniament a donar resposta a aquesta alerta pot contactar a través d'un xat o a través del telèfon amb aquesta persona per acabar d'ampliar la informació i tenir més detall del que està passant. És una manera de comunicar-se digitalment amb la policia, no substitueix els canals oficials, com pot ser el telèfon, el 112, però sí que agilitza molt o pot facilitar aquesta comunicació entre el ciutadà i la policia local.